Em dic Ignasi Jiménez i Renom i sóc ciutadà castellà. Castellà és una vila amb ànima de poble, a l'Espai Tolrà, aquest d'aquí al darrere, les Arenes. Les Arenes és un dels paratges naturals més bonics que tenim al nostre poble. Merlí, perquè és una sèrie feta aquí, a Catalunya, que parla de filosofia i que, a més, connecta amb la gent jove. De seny. Tot i que m'agrada també ser una mica xalabrat. Deixa'm-ho pensar, això. Expressió típica castellarenca. Sí, hi ha una paraula que és típicament d'aquí castellà, que és badabadoc, que són, en aquest cas, les roselles. Últimament, poques. Surto a córrer. Bé, és que me l'he perdut, o sigui... m'agrada molt Antònia Font. La darrera vegada que em vaig banyar al riu Ripoll, a l'estiu passat hi vaig posar-hi els peus. Camisa a quadres, pantalons texans i unes bambes còmodes. Aviam com te l'explico. Cada dia bec gingebre, bullit, amb aigua, amb una mica de llimona i també amb un parell de cullerades de mel. Això va bé per no perdre la veu, per no tenir afonia. La il·lusió. Què li demanaria? Li demanaria la fórmula de la felicitat. El que no falta mai a la cistella... Festucs. En qui creus que és? Mec, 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 mec. Amb quin altre alcaldable t'aniries a...? Aniria a fer un aperitiu amb la Marga Uncins de la CUP. Bueno, són companys a l'institut. Sigues feliç.